I a continuació, els guanyadors de la fotografia matemàtica. El guanyador del primer cicle, el títol és Números d'estar per casa, Víctor Hernández. Com a accèssit tenim Geometria natural de Jules Steinberg. La fotografia guanyadora de segon cicle és Telecadira impermeable de Flors Oller. La fotografia guanyadora de categoria de profes de matemàtiques és per Punt d'inflexió, de Sandro Macarrone. Moltes gràcies a tots per participar i enhorabona als guanyadors. Fins la propera edició. Molt bé. Molt bé, molt bé. Que ho hem fet! 2 minuts i mig de vídeo, perfecte.